Bé, bueno, uh, jo començarem a Instamaps, ¿vale? no sé quants de vosaltres coneixeu Instamaps, l'eina, la plataforma, sí, aixequeu la mà, més o menys. Bé, bueno, passarem molt ràpid, sí, farem un Telegram i us apuntareu també, però mentre no tenim Telegram podeu seguir el compte de Twitter de Geostarters, que és, el cas és el mateix, el mateix. Uh, de tota manera, Instamaps, ràpid, és una plataforma per fer mapes, no explicaré res més. Vull dir, és senzill, és fàcil, ho podeu fer servir segur, tant si sou experts en geoinformació com si no ho sou. Es poden fer mapes d'aquest estil, senzillets, més complexes, en 3D, amb colors, una cosa senzilla i, i ràpida. Però jo no voldria entretenir-me en explicar-vos l'eina. Vull dir, els que esteu interessats la fareu servir, començareu a fer-la servir, si teniu algun problema ens contacteu, el resolem i seguireu treballant amb ella. La gràcia d'Instamaps no és l'eina en si, perquè jo avui podria presentar Instamaps, però podria presentar eh, tots els visos que tenim en 3D, podria presentar el Converbox, podria presentar eh, Catalunya Offline, podria presentar qualsevol de les eines que s'han fet dins del grup de Geostar, de l'Institut Cartogràfic i Geològic de Catalunya. Perquè la gràcia, la gràcia no és l'eina en si, i no voldria que avui, en el meu cas, us quedéssiu amb l'eina, vull dir, és una, podria ser una altra, sí. Per què és aquesta eina i no és una altra? Per tot el que us explicaré a partir d'ara. Instamaps neix com el resultat d'un procés que hem anat seguint, una forma de fer diferent dins de l'Institut Cartogràfic. Com? Aplicant una sèrie de tips i coses molt senzilletes. I avui us presentaré uns quants, però perquè ho veieu i us aneu amb una imatge directa. Aquí teniu un acudit del Dilbert, no? Diu alguna cosa així com que t'adones que l'aplicació que m'estàs demanant requereix, o sigui, té 400 funcionalitats i no hi ha persona humana que sigui capaç de gestionar 400 funcionalitats en una eina, diu, ostres, tens raó, apunta amb una altra, que sigui fàcil de fer servir. I això és una de les coses que passa, i passa en empreses privades, però passa també dins de l'administració. Volem ser molt estrictes, molt perfeccionistes, i ja està bé, però no hem de caure en aquests paranys. I si voleu veure d'una altra forma, mireu aquesta d'aquí. Teniu Google i teniu Apple. Un botonet, rodonet, molt estètic, molt maco, cliques i funciona. Google, un cercador, fiques una paraula, cerques i funciona. El meu, la meva aplicació de l'administració com és? Què haig d'emplenar? Què haig de fer? Ah, això no s'aguanta. Això no s'aguanta. I precisament el que hem de fer és això d'aquí, fer les coses molt fàcils. Ha de ser tot molt senzill. Nosaltres a Instamaps dèiem que els mapes es feien com, com era? Veiem, ja ho podeu dir, els que esteu allà darrere. Es feien de forma màgica. Eren instamàgics. Eh? Tu no fas res, fas quatre cosetes i, i de cop i volta apareix tot allà. Hem d'amagar la complexitat. I tenir en compte que tenim més funcionalitats no vol dir millor. Podem tenir moltes funcionalitats, però han de funcionar soles. No necessitem, a data d'avui, l'usuari no ha de ser expert en tot el que fa servir. I especialment quan treballa contra la, amb, amb l'administració. Llavors, el primer, senzill. El segon, el tema del disseny. I aquí ho veureu molt ràpid, que és a on anem. Uh, tu pots tenir una idea i pots tenir una visualització de com, com serà això. Llavors, el que fas és, normalment, passes un temps dissenyant i planificant com serà el resultat i com ho faran servir els usuaris. Eh? Però llavors un dia llences el teu producte, el teu servei, al carrer, ho poses a internet, si és en el cas que sigui un servei via web, digital, el que sigui, i et passa això. I l'usuari va per on va. L'usuari té un problema i l'usuari vol resoldre el seu problema. I la resolució que tu has pensat no té per què ser la bona i no té per què ser la bona per ell. Llavors és important que quan llancem un producte a un servei el primer que hem de fer és validar amb l'usuari que realment el resultat és el que ell espera i li resol el seu problema. Llavors, clar, hem de, què hem de fer? Hem de dissenyar l'experiència d'usuari, hem de veure quin és el camí que s'ha de fer servir, però el que necessitem és validar-ho ràpidament. I ho hem de validar d'una forma en què estiguem en contacte amb l'usuari. I això com es fa quan tu dissenyes un, un, un servei, un entorn? Doncs pues, eh, típicament, típicament, i a nosaltres això ens passava al, al cartogràfic i geològic, quan algú ens demanava una solució, i requeria un desenvolupament perquè era un servei web, el que fèiem era muntar, agafar un equip de desenvolupadors. Si desenvolupar un entorn web, doncs desenvolupem. Però això ja no és vàlid. I això ho ha explicat abans el, el, el Jordi. Necessitem que siguin equips transversals, que siguin multidisciplinars. I aquí teniu els geostarters. Aquí surt el de l'Startup Profit, que bueno, és... són noms xulos per dir que som una gent que té diferents perfils. De fet, eh, Instamaps quan va començar, hi havia la meitat de gent que era desenvolupadora, la meitat de gent que no era desenvolupadora. Definició del grup Geostar dins de l'Institut Cartogràfic, equip de desenvolupament i prototipatge ràpid en serveis d'innovació. Llavors, clar, el primer que va xocar va ser, ostres, si sou desenvolupadors, per què teniu el 50% de la gent que no és desenvolupadora? Perquè la millor solució, la millor proposta tècnica, no, és, no dona sempre el millor, el millor servei. El millor resultat te'l dona la millor resolució d'un problema determinat però no que tècnicament sigui perfecta, no que tècnicament sigui la millor solució. I això és així. Per això necessitàvem gent que no fossin desenvolupadors, que coneguessin el sector, coneguessin les problemàtiques i coneguessin solucions alternatives que existeixen, que ja existien en aquell moment. I el que ens ha donat eh, aquest equip ha sigut poder compaginar totes aquestes peces d'aquesta forma. I si entrem en més detall dins del tema de l'equip, una de les altres coses que és important és que, a banda de ser multidisciplinar, són perfils molt, molt diferents i molt específics. Tenim un perfil, una persona, que és molt crític sempre, però tenim una altre que té molta visió i tenim una altra que, que el que sap és eh, executar i un altre que el que sap és, i això és el que dona la solució perfecta, no que tècnicament sigui el millor desenvolupament. Estic convençut que tècnicament no serem el millor desenvolupament. De fet, la majoria de coses, i després ho veureu, amb un dels exemples que posaré, eh, molta de, molts dels prototips que llancem a l'inici són amb codi que ja existeix, que adaptem i ens permet per veure, ens permet sortir ràpid i veure si allò té sentit o no. Llavors, tercer tip, vale, això a la pràctica com ho fem? Típicament treballem d'aquesta forma, eh? Imagineu, Instamaps és una plataforma relativament gran, és un projecte que, que dissenyat des de l'inici doncs ens podria portar fent-ho de la forma tradicional, doncs, no sé, un any, un any i mig, una cosa d'aquest estil. Per què? Perquè primer definim, aquí ho tenim tots els passos, definim, això s'aprova, un cop s'aprova hem de buscar els recursos, llavors comencem el desenvolupament, això ho presentem a la direcció, ens diu sí però no, això es pot millorar d'aquesta forma, heu passat vuit mesos i això ja no és veritat perquè han canviat tecnològicament alguns aspectes, tornes a redefinir, tornes a desenvolupar, acabes, presentes i diuen sí, ja està sortim a producció. I això quant de temps ha passat des que vam començar? Doncs no sé, un any, un any i mig, o potser sis mesos, és igual. No és important el temps. El que és important és que hem passat molt de temps fins que hem tingut el primer contacte amb l'usuari. I si ens passa el del parc aquest que ja havia dissenyat per fer d'una forma i la gent travessa en diagonal? Hem estat un any i mig per tenir una solució que no serveix i que haurem de tornar a retocar. Llavors, nosaltres la forma que tenim de treballar és aquesta d'aquí, que és es veu? Sí. És, és un esglaó. Llavors, cada esglaó és un pas més dins del camí. Per què? Perquè el que s'interessa... O sigui, eh, tots els projectes tenen una proposta de valor i el que necessitem avaluar inicialment, de forma ràpida, i amb usuaris reals, no serveix eh, la meva mare, la meva parella, el meu amic... Aquests ens diran que sí, són amics, no? Eh, el que hem de validar és amb l'usuari real, si això li soluciona el seu problema. I això és el que fem nosaltres fem un primer prototip, llancem i mirem què és el que fa la gent. Ho fa servir, no ho fa servir, es queixa, això no funciona com tocava, em va molt bé però necessitaria aquesta altra funcionalitat. Ah, hi ha interès? Seguim desenvolupant. No hi ha interès? Perquè hem de perdre el temps un any i mig per treure tota la solució completa si després ningú la farà servir? Si per el valor que l'hem generat no dona resposta, què et fa pensar que quan fiquis més funcionalitats i ho facis més maco, perquè primer s'ha de sortir amb vergonya, els prototipos són molt lletjos, però molt lletjos, eh? Sí, passeu vergonya. Uh, si, si això no ho cobreix, no té sentit afegir més funcionalitats. No us aportarà res, no tindreu més usuaris per fer-ho més maco. Llavors nosaltres el que proposem és això, treballar de forma esglaonada, traient un prototip, i si té sentit, anant lo evolucionant, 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 evolucionant. No sé si coneixeu, quants de vosaltres coneixeu l'ull del temps? L'aplicació aquesta, pocs. Ostres, ho hem de fer millor, eh? bueno, L'Ull del Temps és, una, és un servei que permet amb una lupa anar passant pel territori i veient la imatge actual i la imatge de l'any 56, eh, d'un vol que teníem. Això van passar set iteracions abans d'arribar en aquesta. Set iteracions, un servei senzillíssim, que la primera versió es va trigar, no sé, hores. Per què? Perquè era codi d'un tercer que vam aprofitar per veure si tenia sentit i a partir d'aquí vam anar fent. Treballeu d'aquesta forma, Sortiu el més ràpid possible, feu evolucions molt ràpides, si poden ser setmanals millor que si poden ser mensuals, i perfecte vol dir tard. Creu-vos en això, l interessant no és que sigui perfecte el primer dia, interessant és que doni resposta i pugueu anar-la desenvolupant sapiguent que teniu usuaris. Perquè vosaltres imagineu, després d'un any i mig de desenvolupar, de dedicar recursos, de treballar amb això, que ho llanceu i no hi hagi ningú allà que ho faci servir. Ostres, això és el pitjor de lo pitjor. Llavors, com ho vam fer nosaltres amb Instamaps? Pues, ho vam fer simple, dissenyat per usuaris no experts. Vam dissenyar l'experiència d'usuari i vam treballar amb prototips i anàlisi dels resultats d'aquests prototips. I, per últim, la sortida va ser molt ràpida. En tres mesos vam tenir la primera versió. No era perfecta, no era maca, feia el que feia, però ens han servit per validar què és que fan, com la, ho fan servir els usuaris, quina resposta els hi dona i com es treballa. I abans d'acabar, perquè acabaré ja, no sé si com em vaig a temps... Vas bé, vas just. Just. O sigui, ara és l'hora d'acabar, però... Perfecte. No tothom anirà tan mil·limetre. Mig minut, eh, només. També us haig de dir una cosa, que quan no vagi en els processos aquests, aquesta és la part maca. Vale? El, després hi ha una altra història, que és eh, com fas que eh, tot allò que has fet es tracciona dins de l'organització i es treballa i tot això. Això és una altra guerra. Vale? Però és una guerra per la que heu d'estar preparats. Innovar té el lado oscuro i com no t'acompany la força, patirem. Però és important és important que eh, això es vagi treballant i es vagi fent a poc a poc. Perquè l'única forma de tirar cap endavant el tema de la innovació, és com deia el Jordi, és ser la floreta aquesta que neix en algun lloc i que al final es veu que té resultat, que és maca, que funciona i que a poc a poc que es va impulsant cada cop més, des de dins de l'administració, Uh, i bueno, doncs, uh, és, és, és la via. Eh? Llavors, jo us, eh, uh, us convido a que treballeu, a que treballeu... A nosaltres aquesta és la fórmula que ens ha funcionat, però no heu de copiar mai el que si funciona amb nosaltres, heu d'agafar això, ho heu d'adaptar i, i, després adaptar ho per vostre, vostre context, la vostra organització, adoptar-ho. Nosaltres vam fer això mateix amb metodologies que feien servir en startups, d'aquí ve el de la startup profe, però de profe anada. Uh, vam agafar, vam ad adaptar i després vam adoptar. I jo el que us convido és a fer el mateix. Agafeu això de referència, si us serveix perfecte, i si no, adapteu i llavors adopteu dins de les vostres organitzacions. I això és tot. Moltes gràcies i espero que us hagi estat